start, step i piquem. Obrim, obrim, un quart, escap. Patada, patada, diagonal, roc. Punta, 2, 3, 4. Bàsic a la dreta, pico, rumba, davant, escap. Taló, baixem, rodona, 2, 3, 4, 5, 6, 7, baixem. Punta, mitja, piquem, piquem, repetint, taló, taló. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, baixem. Punta, mitja, piquem, piquem. I taló dret, baixem, esquerra, baixem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Punta mitja, piquem, piquem. Taló, taló. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Punta mitja, piquem, piquem. I taló, taló amb un quart. Coaster, step, piquem, obrim, obrim, un quart. Patada, patada i un roc. Girem. 1, 2, 3, 4. Bàsica a la dreta, pico, rumba, davant, escap, taló, taló. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Punta mitja, piquem, piquem, taló, taló. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Punta mitja, piquem, piquem. I taló, taló. Coaster, step, piquem, obrim, obrim, un quart. Patada, patada i un roc. Punta, 2 i 3 i 4. Bàsica a la dreta, pico, rumba, davant, escap, taló, taló. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Punta mitja, taló, taló. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Punta mitja. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I taló, taló. Coaster, step, piquem, obrim, obrim, un quart. Patada, patada i un roc. Punta, 2, 3, 4. Bàsica a la dreta, estomat, rumba, davant i pico. Aquí en comptes d'escap, piquem. Aquesta seria la del restar. Més ràpid. I taló, taló. Coaster, step, obrim, 2, 3, patada, patada i un roc. I 1, 2, 3, 4, bàsica a la dreta, pico, rumba, davant i piquem. Sí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Enrere en diagonal. I pas per davant, pas. I pas per davant, pas, escap. Pas, un quart, i un quart, pas, i un roc, step, bàsic, 2, 3, 4, 5, 6, un quart, escap, pas, punta, baixem, patada, roc, step, stop, estomat. I pas per davant, pas, aquí podeu fer una miqueta així, val? Perquè ara cap endavant és pas per davant, pas, o sigui, la diagonal que va cap enrere la recuperem cap endavant. I pas per davant, pas i, pas per davant, pas, escap, pas, hook, pas i un roc, step, bàsic, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pas, punta, baixem i roc, step. Vale, una mica més ràpid. I pas davant, pas i, pas davant, pas, un quart, hook, pas i un roc, step, 1, 2, 3, 4, 5, 6, un quart, pas, punta, baixem i roc, step. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Anormal. I taló, taló. Coaster, step. Obrim, 2, 3. Patada, patada i un roc. Punta, 2 i 3 i 4. Bàsica a la dreta. Rumba davant, talons i 1. 2, rodona, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, punta mitja, taló, taló, rodona, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, punta mitja, en restar, taló, coaster, step, obrim, 2, 3, patada, patada i un roc, 1, 2, 3, 4, bàsic, la rumba i la B, 1, 2, 3 i davant, 2, 3, i un quart, pas llarg i roc, bàsic, 2, 3, 4, 5, 6, un quart, pas, punta, baixem i una altra B. Pas avant, pas, i un quart, un pas i un roc. Bàsic, 2, 3, 4, 5, 6, un quart, pas, punta, baixem i roc, step. Vinga, anem a fer l'última B.
De les 4 Bs, la 4, que canvia una mica al final. Vinga, enrere, ahí. Pas per davant, pas. Pas per davant, pas. Pas, hook, pas i un roc. Bàsic 2, 3, 4, 5, 6, 7, escap. Pas, punta, baixem, mi, rock, step. Aquí no farem piquem, vale? Acaba així. Pas, punta, baixem, patada, rock, step, i fem patada, creuem i girem, no molt ràpid, sinó seguint una mica la cançó. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i un quart, pas i un rock. Bàsic 2, 3, 4, 5, 6, 7, pas, punta, baixem, mi, rock, step, patada, creuem i volta. Encara no, aquesta és la intro. Preparats? Un A normal. 5, 6, 7 i... Endavant. Rodona. Repetim. La han restat. Passi, rumba i piquem. Bé. Endavant. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i un quart. Bé. Just so says country.